Hola, bon dia. Avui us ensenyaré com fer un imant en forma de drac. Primer de tot agafarem un tros petit de cartró en el qual hi farem un dibuix d'un drac. Seguidament, amb unes tisores retallarem el dibuix. A continuació, amb pintura blava i groga farem la barrella i ens sortirà un verd fosc. Llavors en pintarem el drac. Ara agafarem una pistola de silicona i li posarem silicona a la part trasera del drac i l'enganxarem a un tros petit d'imant. Una vegada està ben enganxat, el retallem. A continuació, amb goma eva vermella fem la cresta del drac i l'enganxem amb silicona. Després enganxem els ulls també amb silicona. Ara enganxarem un tros petit de goma eva vermella que simularà la boca i després a sobre enganxarem una flama feta de goma eva taronja i groga. I finalment enganxarem un cor on hi posa Sant Jordi a la part esquerra del drac.